Els voluntaris de la Sínia de la Plana només sortim guanyant. Guanyem experiència, guanyem companys i companyes, guanyem salut. I aquest dissabte, en l'esmorzar que ens han preparat en el Llonguet, amb el saber fer de mans artesanes i la intrepidesa en l'elaboració que donen els anys d'experiència, amb productes quilòmetre zero, fet aquí, guanyem força per seguir endavant. Bueno, vagi bé la baroneta. moltes gràcies. Què quedem o no? Vengui del tanto. Sí, vale, molt bé. Vale, moltes gràcies. Adéu. Només sortim guanyant.